neix entre les ones. Un nou món neix enmig del mar. Un nou món lluita dins les ombres. I haig d'anar. És l'instant previ, l'instant en què tot de sobte es veu clar. I és l'instant previ, quan sents que la por tot just es desfà. En el segon previ, i just quan ja et creus a un pas de triomfar, el cel s'enfosqueix i comença a tronar. De cop perceps com tot canvia. No saps on ets ni com hi has anat. I llavors ho veus, ignoraves que els teus peus sempre troben un camí que s'acaba així, dins un nou món. Un nou món vol que jo el segueixi. Un nou món llest per reaccionar. Un nou món llença una promesa. Pots guanyar. És l'instant previ, l'instant en què et creus que ho tens tot lligat. I és l'instant previ, quan tot se t'esmuny i veus que has fallat. Tens un segon previ, sents que has d'actuar, que ho has d'intentar, però res no és igual, i comença a tronar. De cop saps com tot canvia. Un lloc estrany s'ha transformat. Sempre vas pensar que tu això ho tenies clar. No sabies que el destí et pot fer emergir dins un nou món. Tens una casa a París. Tens un treball fabulós. Tens un amant que et complau cada dia. Tens un jardí encisador. I t'adones que no és fàcil sortir del pou. Mai et van dir per on s'ha de tirar quan comença a tronar.